A Menorca, el seguiment de la vaga al sector de l'educació ha estat desigual, tot i que els centres educatius, com aquesta escoleta de Maó, han exhibit per l'ocasió els colors de la lluita feminista. Fins i tot, Sàvia Kurama ha volgut lluir el llaç violeta. Segons dades de l'STEI, el seguiment entre l'alumnat ha estat alt, un 80% dels estudiants a partir de tercer d'ESO i un poc més petit entre el professorat, un 12% a primària i un 24% a secundària. Al claustre del Carme de Maó s'hi ha viscut una jornada festiva amb xerrades com aquesta sobre diversitat, organitzada per l'associació LGTBI Benamics. Com en qualsevol festa, no hi ha mancat, esclar, la xocolatada ni tampoc activitats com els tallers, sempre, òbviament, en clau de gènere, o les exposicions com aquesta sobre feminitats. D'opinions sobre la jornada n'hi ha hagut, esclar, de tot color. Pues jo penso que és totalment necessari que hi hagi una vaga, perquè si es fa és perquè hi ha uns drets a defensar. Me parece muy importante esa reivindicación de este día y de celebrar pues todo lo que se ha logrado. No le veig el sentit de fer una vaga per reivindicar una cosa que hauria d'estar ja més que superada. Les dones de l'equip de govern del Consell de Menorca també s'han afegit a la vaga. A les seves agendes institucionals només hi ha hagut la seva presència a la concentració davant de les seus de Maó i Ciutadella, on s'ha llegit un manifest de suport a la lluita feminista. Hi ha un tema de bretxa salarial, com bé sabeu. Hi ha dades que varien entre un 12 i un 20 i pico per cent de diferència de jornal entre homes i dones. A la sanitat, seguiment mínim. Només 3 persones en atenció primària i 9 a l'hospital fins a les 12 del migdia. A hores d'ara encara no es disposa de dades de seguiment en el sector de l'administració ni en el de l'empresa privada.